de memòria històrica de l'Ateneu Llibertari de Gràcia ha programat un acte en record del Salvador. Un dia com avui, fa 47 anys, va ser assassinat el Garrot Pi. Puig Antic militava el Movimiento Ibérico de Liberación, que també aquest any farà 50 anys de la seva formació. D'això ja parlarà el nostre convidat. També m'agradaria recordar, que normalment no es fa, a una altra persona que també van assassinar aquest dia, que va ser el Heinz Schez. Heinz Schez era un delinqüent comú segons el règim. De fet, era una persona que havia fugit de l'Alemanya Oriental, quan estava separada. Ho va intentar 3 vegades, va estar a la presó també d'allà, i finalment va sortir i va arribar aquí a Catalunya, i segons les fonts oficials va entrar i va robar una escopeta de caça, i va sortir i li va donar un alto un agent de la Guàrdia Civil i es veu que el van matar. Bé, el que passa és que van utilitzar la seva figura per fer el que diríem un menú sinistre, no? Van agafar el Puig Antic, l'anarquista aquest que atracava bancs, el Heinz Schez, que per cert no es deia Heinz Schez, la seva verdadera identitat va ser coneguda oficialment molts anys més tard, encara que la Guàrdia Civil ja ho sabia en el seu moment. Van agafar els dos i van fer un menú, no? Primer maten el Heinz Schez i després maten el Salvador Puig Antic. I així quedava que un resistent polític quedava pues, camuflat com un delinqüent comú. Bé, ara ja ens centrarem potser en l'acte i cal presentar el Ricard de Vargas, Bolarons. Em sembla que el coneixeu quasi tots. És militant, exmilitant del Mili i l'Olla. Fa molts anys que es dedica com a historiador a recuperar tota la memòria tant d'aquest temps, no?, del Mili i l'Olla, com del Maquis Llibertari. Ha escrit diversos llibres, el darrer és un sobre fesseries, però aquí tenim un que fa dos anys, amb el 45 aniversari de l'assassinat, ell va coordinar aquest llibre amb diversos autors i si algú li interessa, està a la taula. També junt amb aquest llibre trobareu una entrevista que li vam fer als del grup de memòria històrica de l'Ateneu. Bé, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí, per recordar la memòria del Salvador Puig Antic. Un poble sense memòria no és res. Moltes vegades, degut als pactes de la transició, ens han apagat o ens han tergiversat o ens han silenciat molta de la nostra memòria de lluita revolucionària o de lluita que ha tingut el nostre poble, que és un poble amant de la llibertat, que durant moltes èpoques ha demostrat en revoltes i revolucions l'estima i detesta els tirans. Bé, esmentaré només un moment, ja que ha parlat d'aquest llibre que va sortir fa dos anys. És un llibre col·lectiu que hi ha tota una cronologia d'aquella època, del moviment obrer, del Mil, d'això, per entendre-ho millor. Hi ha també per primera vegada una biografia, una cronologia d'en Salvador, des de que neix fins al final. Hi ha diversos articles, el més important potser, bueno, de les coses és que hi ha una documentació a prop de 100 pàgines de documentació inèdita, política, de solidaritat amb en Salvador d'aquí, de Catalunya i també de fora de l'estranger. Hi ha també moltes fotos d'en Salvador que ens va cedir la família. Hi ha en diversos articles, hi ha un article del Mil Lolla d'una conferència que jo vaig fer a Madrid l'any 2010. Hi ha també algun article d'algun company del Mil, com és Jean Marc, un altre d'en Felip Soler,
I també hi ha un article estupendo de les germanes de Puig Antic, que des de que el van assassinar no han parat de lluitar per l'edificació de la seva memòria. Aleshores també hi són elles i també hi ha alguns articles meus publicats en la premsa durant diversos anys. Bé, no sé, en Salvador Puig Antic és prou conegut, però jo no sé fins a quin punt, perquè han passat molts anys, han passat 47 anys, 47 anys, i sembla doncs, que sigui ahir. A mi m'agradaria que després del meu breu parlament que vosaltres preguntéssiu, aprofitéssiu aquesta ocasió d'ara per preguntar coses, dubtes que tenim o coses d'aquella època o d'ara del que sigui. Bé, nosaltres érem una joventut que es vam anar formant els anys, ja era els 60, 14, 15, 16 anys anaven a manifestacions dintre de les lluites del moviment obrer, dintre comissions, de vagues, o sigui que ens vam formar ja de molt petits. Alguns treballaven i d'altres doncs, treballaven i estudiaven com podien. Va ser una època d'esperança, una època, diguéssim, de lluites en què s'albirava la fi de la dictadura i en què doncs, tenia moltes esperances. Va haver-hi una radicalització de les lluites obreres i veïnals i va ser aquí on va sorgir el MIR. El MIR és una conseqüència de la guerra social, de la lluita de classes d'aquests finals dels 60 i 70. Aleshores, en Salvador doncs era un company molt estimat per tots nosaltres i per totes les persones que el van tenir l'oportunitat de conèixer, perquè era una persona amb una gran humanitat i molt solidària. Era una persona extraordinària, era un tio collonut. Bé, aleshores, ell era, a vegades se l'ha manipulat, encara avui en dia també hem tingut una exposició que l'han comparat amb Puigdemont, que no té res a veure una cosa amb l'altra, són lluites diferents, èpoques diferents. A vegades s'ha utilitzat com si fos un gran defensor de la democràcia, d'aquesta democràcia que ens ha vingut, o un antifranquista o un nacionalista. Puig Antic era un català revolucionari íntegre, un català internacional. Aleshores, és a dir, va ser una persona que va lluitar tota la seva vida per l'emancipació de la classe obrera i pels oprimits. Ho va fer de moltes maneres, no només fent de xòfer, ho va fer de moltes maneres. Bé, el MIR, faré una petita ressenya pel qui no ho sàpiga, doncs va sorgir d'aquesta lluita de classes per donar-li suport a aquesta lluita i sí, vam fer expropiacions, que no era una cosa nova perquè ja s'havia fet durant molts anys, tot el segle XX, per crear unes edicions subversives, unes edicions per ajudar aquesta classe obrera, diguéssim, a que s'autoformés. I també les expropiacions servien doncs, per ajudar a les famílies, per ajudar a les caixes de resistència d'aquesta classe obrera que anava sorgint autònoma, de caire més llibertari, oposada, diguéssim, oposada doncs, no només a la dictadura, sinó també al capitalisme, a l'opressió capitalista que patíem. Bé, a vegades, l'altre dia, ara fa poc, amb un company, el Marcelo del Voltaco, que estava a punt de... el vam anar a veure a l'hospital i ja, abans de que morís, que era conscient, em deia, hòstia, totes aquelles lluites, tot això no serveix de res, mira com està el món, mira com està tot i tal. I aleshores, clar, és comprensible donat el panorama actual que tinguem aquest pensament. Però nosaltres, jo crec que tota lluita que es fa és positiva encara que no s'aconsegueixi el seu objectiu. El fet de lluitar, el fet d'accionar en contra d'aquelles injustícies, d'allò que t'oprimeix, és un fet ja positiu, és un fet que dignifica els homes
i les dones que volen ser lliures i actuen com a tal. Jo crec que, malgrat que no vam aconseguir els objectius, malgrat que no vam lluitar, i aquestes lluites són llavors que sempre serveixen per després, per altres èpoques. No sé, si voleu, em pregunteu què era el MIL, perquè, en fi, lluitava per una transformació radical de la societat, per una societat igualitària, per la fi del capitalisme. Eren èpoques de lluita molt fortes a tota Europa, a tot el món. Hi havia guerrilles per tot arreu. Hi havia els americans i eren vençuts al Vietnam. Hi havia una joventut rebel que s'oposava a la cultura, a la manera autoritària dels seus pares o dels teus avantpassats. És a dir, havia tota una sèrie de circumstàncies favorables. Nosaltres érem joves, teníem energia i volien canviar el món. Creien que era possible en aquell moment que passaven totes aquestes coses. Si no s'explica el context, és molt difícil d'entendre-ho. Bé, a mi per això, si m'agrada explicar aquella època, explicar totes les coses, també els errors que vam fer, les errades que vam fer, perquè en vam fer, però a mi el que m'interessa ara que estic aquí amb vosaltres, és a dir, és de tot allò que es va lluitar de debò, ara, de què serveix això? De què serveix? Jo crec que sí que serveix de molt. Crec que en la situació actual, en què hi ha una repressió bestial, en què hi ha, dèiem, un estat repressiu, els feixistes que mai han acabat de ser, que hi ha un capitalisme depredador mundial, i ara amb aquesta pandèmia encara estem, les classes populars i obreres, estem més fotuts, cal més que mai tenir records d'aquella gent que en dificultats van lluitar i ho van donar-ho tot per una lluita. És a dir, no hi ha un altre camí per canviar les coses que seguir lluitant. Que seguir creant espais més lliures, col·lectius. És per això que crec que la joventut, nosaltres també érem joves, una altra època, la joventut, no dic que hagi de prendre de nosaltres, però hi ha coses que sí. La joventut, tal com està ara, ha de lluitar per la seva supervivència i per transformar aquesta societat de merda que ens estan cada vegada més ofegant i cada vegada ens estan trepitjant més. Aleshores, en quant a això, en Salvador i tots aquells que vam lluitar en aquella època, que ho vam deixar-ho tot per la lluita, és un exemple, és una cosa de reflexió. Sense lluita, sense acció, no hi ha res. No hi ha un altre camí que autoorganitzar-se i que lluitar contra tot allò que ens oprimeix, tot allò que ens oprimeix a tots els nivells. Nosaltres lluitàvem contra el capital arreu, no només en la qüestió econòmica, sinó en totes les facetes en què actua el capitalisme. I avui en dia hem vist que aquest capitalisme ens està portant a la destrucció, està portant a la misèria de milions i milions de persones i ens està portant també a un caos ecològic i una possible, i és possible que això peti d'alguna vegada. Ens hem de mobilitzar, hem d'actuar. I en Salvador i tota aquella gent eren gent que actuava, gent que tenia consciència, que tenia un compromís amb els seus, amb els oprimits, amb la gent que patia. I en quant a això, en Salvador, sí, és cert, el van matar, però el Salvador és viu. És viu en la memòria de tots els que vam estimar, és viu i sempre serà viu quan hi hagi gent que lluiti de debò per canviar aquesta merda de societat. Hola, em dic Miquel i tinc la gran sort de que ahir va ser el meu aniversari i avui és l'altre aniversari. I sí, sí que ens va servir de res a la gent de la meva època, de que ens va servir, de que ens heu fet, per almenys amb la meva persona, ens heu fet rebels de rebeldia que actualment encara tinc. I mentre estiguem en una societat que els imposti una merda, com dius tu, el que t'estan reprimint als carrers, a les manifestacions, i que ells te posin la trencada de vides
de la banca, la cremada de contenidors i tot això, perquè el capitalisme no se'l combat, se'l té que destruir. I és l'únic que us puc dir, que jo he vingut a diverses ja xerrades que heu fet i la meva rebel·lia continuarà ajudant a la gent que pugui ajudar i que ho tinc claríssim. El problema que tinc jo ara és que no puc córrer. Salut a tots i a totes. Yo disculpas porque me suelo expresar muy mal hablando, escribiendo lo hago mejor. Pero bueno, por si se me entiende. Sí que entiendo lo que decía al respecto de lo que es decepcionante, porque creo que cuando te planteas el hecho libertario, te quedas muy solo en la sociedad. Cuando observas la sociedad borrega que nos... que tienes al lado cuando vas simplemente a tomar un café al bar y ves y escuchas lo que dice la gente, pues yo entiendo a vuestro compañero el que decía esto al respecto de la decepción, ¿no? Para mí sí que ha sido toda la vida pues estar luchando, entiendo la decepción, pese a entender la decepción, ya tengo 50 años, tampoco soy un crío. No es por darme autobombo, ¿no? Porque no hay muchas cosas que no puedo hacer, ni en las manifestaciones ya no las puedo hacer por cuestiones físicas. Pero, por ejemplo, me he ido a la Ciudad de la Justicia. No me doy autobombo, de verdad, lo digo simplemente porque sí que creo que los referentes de lucha del pasado y todos los hechos acaecidos y toda la injusticia contra Puchantí y contra muchísimos otros, se va perpetuando como un modus operandi de la judicatura, de la policía. Hay otro caso que viene del sábado, es un caso que todo el mundo conoce y está por todos lados. Yo me he pasado por la justicia, he hablado allí en la calle, estaban amigos de los detenidos, les he dicho que trabajo en el taxi, que luego si me contactaban los llevaba gratis, cuanto menos a Canet o a Mataró. Y apoyo muchísimo a esta gente, como apoyaba a toda la gente, pero sí que entiendo la decepción. Lo que pasa es que la decepción hay que pasarla y tiene que haber momentos de decepción, sobre todo cuando ves a tanta gente borrega que me asquea profundamente. Ahora mismo hay muchísima gente tragando el modus operandi, escuchando la TV3 y dándole validez a todos los montajes que se han hecho y que no paran de existir. No es un Alsasua, no es este sábado. Es la constancia, es la represión constante a la que estamos sumidos todos y nos va dando. Entiendo la decepción, pero seguir luchando, y para mí ha sido un placer escucharle. Y sí que creo que se saca... Bueno, es que me expreso. ¿Alguien más? M'agradaria que aquest acte, la qüestió més política del Salvador, que ja s'ha tractat, es diu i es parla, m'agradaria aprofitar aquest acte per llegir una de les cartes del Salvador que va escriure poc abans de morir. Algunes les va escriure la mateixa nit, i alguna una mica abans. Concretament, hi ha una carta que per mi és molt important i que reflexa molt bé com era el Salvador en tots els aspectes humans, inclús poètics i literaris. Li agradava molt escriure. Aquesta carta l'adreça a la seva germana petita, que en aquell moment era molt petita, no sé si tenia 7, 8 o 9 anys. I li diu, Marsona, li escriu en castellà perquè hi havia la censura i si no, no podia enviar-la. Marsona, escribe. La respiración se resiste. Hay tal galimatías en mí que al intentar expresar
detalles o ideas. Es una verdadera batalla. Sé que detrás de las nubes, allí, aún muy lejos, me esperan. ¿Quién es capaz de andar un mar o saltar una montaña? ¿Por qué la niebla oscurece el paisaje? ¿Y el sol? ¿Es que nunca llega? ¿Dónde se han escondido las hadas de los cuentos? ¿Han perdido la varita mágica? ¿Dónde están unos ojos? ¿Dónde están unos ojos que se quiten las palabras? Preguntas, cuestiones, interrogantes y puntos suspensivos. ¿La imaginación ayuda o es la niebla que oscurece el paisaje? Decirte tantas cosas. ¿Y qué decirte? Algún día te hablaré de mí, pero espera. Espera que todo en mí explote. Vea, exprima y deje reposar el peso. Cuantos más años tiene el vino, mejor sabor, más buque. Es ahora cuando empieza la batalla, en guerra con mis entrañas, Antonio Machado. No, no quiero poner una palabra tras otra, demasiado fácil. Quiero mostrar sentimientos, cómo darte las gracias por tantas cosas. Algunas veces, dos años, me tienta darte consejos. ¿Yo? ¿De qué? ¿Por qué? Pocas cosas sé, y menos explicarlas. Eres tú, tú sola, y porque vivimos a golpes, nosotros solos, cada uno, nos hacemos. Penseu que la persona era, a part de ser la germana petita d'ell, era el seu padrí. Recuerdo tus preguntes, muchas, tu afán por saber. Sé, sin que tú lo supieras, cómo me impresionaban tus respuestas. Y el perro chic, la cotorra, el caballo, allá en el establo, y tú, los estudios, los deberes, los amigos, y tú, la casa, la familia, el cuñado, con perdón, y tú, tú y yo, hermanos, ahijada y padrino. Y río, sin ironía, nos parecemos. Y más, mucho más. ¿Has terminado ya de leerla? Guárdala, rómpela, pero no dejes de mirar allí, a lo lejos. Horizonte, mar, montañas. Es proyectándonos en el futuro, sintiendo el paso del presente, nuestra razón de ser. Siento esta noche, heridas de muerte, las palabras, Alberti. Te estima, Salvador. Jo crec que seria, o a mi m'interessaria saber, has parlat de que veu cometre molts errors en aquell lluit, en aquells anys. Jo crec que pot estar bé si compartir-ne alguns, ficar alguns exemples, algunes coses que es puguin compartir per, bueno, per aprendre d'aquella experiència i, bueno, i això, i conèixer. Bé, actuaven i anaven sobre la marxa
I aleshores, sí, es van cometre errors. Potser no van considerar l'enemic el fort que era i no sé, vam fer coses, vam confondre potser una mica que allò que era com el maig del 37, que era una època revolucionària, però clar, el maig del 37 la classe obrera estava armada i en el 73 no, 73 eren molt pocs que teníem armes. Es van fer diverses, és a dir, es van fer coses, per exemple, no sé, quan va sortir l'Oriol de la presó de França, doncs es va tornar a fer, d'aquí ve tot, es va tornar a voler fer, atracar, fer, expropiar el banc de Bellver de Cerdanya un any després exactament, que precisament en Salvador es va negar, no va voler, va veure que això no era correcte, no? Vull dir que no era... I, bueno, i a partir d'aquí, doncs, clar, en aquell moment ja la Guàrdia Civil, un any abans no, que no, però ja estava la frontera molt vigilada perquè ja anaven darrere nostra i aleshores s'havien de prendre moltes més precaucions, moltes més precaucions. S'havia d'anar molt al canto perquè jugàvem molt fort. Aleshores sí, ens vam, potser en aquella època, degut, com he dit abans, que semblava que el capitalisme s'anava a la merda, hi havia vagues salvatges per tot arreu, per França, Itàlia, etc. Hi havia inclús a Polònia van haver-hi també van haver-hi vagues fortes en contra de la, en fi, de la dictadura que hi havia allà i van matar diversos jerarques del Partit Comunista, no? Hi havia guerrilles per tot arreu, per Europa, per Amèrica, tot arreu. Aleshores semblava que la cosa era propera, no? Que nosaltres, doncs, la dictadura que ja tombava, nosaltres creiem, sabíem que després de la dictadura s'estava preparant una democràcia que no alteraria tota l'estructura, diguéssim, de la dictadura. Quedaria tot intacte, menys llibertats formals que volia i tal. I aleshores vam accelerar per intentar avançar que quan hi hagués el canvi, que hi hagués una ruptura i que es pogués, diguéssim, anar molt més enllà, no? Que es pogués anar molt més enllà sent les classes populars i la classe obrera les que portessin, diguéssim, a la capçalera. Aleshores jo crec que sí, que ens vam creure, érem molt joves, creien que tot era possible, també passaven coses que no havien passat mai, de moltes vagues salvatges que no havíem vist mai, de quan els americans i tabans que eren derrotats al Vietnam, hi havia guerrilles per Sud-amèrica, hi havia per Itàlia, per França, Alemanya, hi havia, en fi, hi havia l'ETA, hi havia moltes coses que ens feien possible. Vam editar molts llibres, per exemple, me'n recordo un d'Esteban Balast, que jo vaig traduir, que era Qui vindrà després de la... Què vindrà després del capitalisme? Ja creiem en aquell moment que s'estaven donant, diguéssim, l'última fase del capitalisme monopolista, que ja s'anava a la merda i que les classes obreres i populars, diguéssim, i amb això ens vam equivocar. Amb això i amb algunes actuacions que vam fer, doncs, que eren una mica apressurades o que eren que no preníem massa d'atenció. Bé, algú vol una pregunta? Et volia preguntar que com vivíeu l'esperit, no sé, de la clandestinitat, com la vivíeu, en quin esperit estàveu, com aconseguíeu barrejar-vos amb el que estava passant tant a les fàbriques o als carrers, com, si es pot saber, com us organitzàveu una mica per prendre decisions, com... Sí. Com us organitzàveu, o si repartíeu els rols, o si, el que es pugui dir sobre això. Bé, era una dictadura, aleshores, dit abans que ja hi havia hagut vagues molt importants, al final dels 60 i els 70, aleshores nosaltres teníem un contacte directe amb Salvador, doncs va formar part, abans d'estar en el Nil, de Comissions Obreres de Barri,
comissions autònomes de barri. Aleshores tenim un contacte doncs, amb els barris, amb les lluites veïnals i amb la classe treballadora, perquè nosaltres també hi havia molts treballadors doncs, que estaven a nosaltres, que eren de plataformes de comissions obreres. Hi havia diverses seccions, hi havia un que era de plataformes de comissions obreres i també els GOA, grups obrers autònoms, i aleshores el contacte clandestí doncs, es feia doncs, a través doncs, de... Teníem locals, teníem molts locals alliberats, i després també ens reuníem molt en bars també de tot Barcelona, però eren reunions puntuals, de 5-10 minuts per passar alguna cosa, el que sigui. Havien d'anar molt en compte perquè, clar, i el practicar agitació armada, aleshores ja era més perillós, no? Però vull dir que alguns de nosaltres que estaven fitxats, doncs vivien una vida completament clandestina. En el meu cas, que jo no estava fitxat, jo vaig deixar també, com en Salvador, la feina, i va deixar la feina que tenia feia anys, i els estudis, jo vaig deixar també la feina que tenia per dedicar-me plenament al MIL, dedicar-me plenament. Aleshores, però, com no estava fitxat, aleshores, diguéssim, actuaven en clandestinitat, en llocs, anant molt al tanto, no? Els llocs que, on anaven, el que sigui, però ja era diferent, no? Hi havia alguns que no estaven fitxats i d'altres que sí, i que aquests havien d'anar més en compte. És difícil d'imaginar, era una clandestinitat absoluta, perquè ja sabeu que la dictadura fins al final va estar matant i no deixava res, no deixava ni partits demòcrates ni que fossin suaus, res, no? Tot era clandestí. Aleshores nosaltres teníem els nostres contactes en els barris i també en les a comissions obreres, a les fàbriques, i també estaven connectats amb diversos moviments, amb diversos companys d'Europa, d'Itàlia, de França, d'Alemanya, en el qual doncs, havien tingut moltes relacions a través de vagues obreres, i bé, aleshores la solidaritat va haver-hi, quan va caure el MIL i el Puig Antic i d'això, vam tenir gran solidaritat, diguéssim, d'Europa, perquè teníem molt bones relacions en tota aquesta Europa, diguéssim, que estava més revolucionària, que estava més activa, amb més lluites, no? I feien també viatges sovint a França o Itàlia, a vegades, no? O en lluites, com la Harry Walker, doncs vam anar, jo era un treballador del Harry Walker, doncs vam anar a França i Itàlia, en solidaritat i tal, és a dir que, bé, érem clandestins, però no estàvem aïllats, és a dir que estaven en contacte plenament amb el que estava passant amb les vagues, amb la classe treballadora de la qual també formaven part. Hi havia molts milers de treballadors doncs, dins de plataformes i GOA doncs, que rebien els nostres llibres clandestins que fèiem, que editaven per a l'autoformació, perquè es formessin, diguéssim, poguessin formar-se, que degut a la dictadura i tot això era molt difícil, no? Aleshores, aquesta tasca de difusió a les fàbriques i als barris doncs era primordial, i també el contacte, diguéssim, amb els problemes que hi havia en les vagues, etc. Bé, algú vol preguntar alguna cosa més? Hola, bona tarda. Primer, jo volia agrair-li la predisposició a parlar que ha expressat abans, la seva intervenció. Jo em dic Isaac i col·laboro amb una publicació que es diu antagonistes.org i m'agradaria fer una crònica, a veure si me'n surto de l'acte d'avui. Llavors, per mi personalment, les lluites autònomes i els grups autònoms han estat una influència, no? Jo tinc 42, soc molt jove, però, bueno, al final vas llegint coses i hi ha coses que et venen més i d'altres doncs, les rebutges directament. Llavors, a la transició hi van haver-hi moltes lluites. Per mi, per exemple, Los Incontrolados, El manuscrito encontrado en Vitoria, i hi ha un llibre en particular que es diu Crítica de l'esquerra autoritària en Catalunya, que el va escriure el Petit i un altre home sota pseudònims, però no el recordo, que són com referents, no? Llavors, lligant amb la seva predisposició a parlar
sobre l'actualitat i la seva primera intervenció, m'agradaria empènyer una mica, però perdoni'm, sí, disculpa, a recuperar allò que deia de la importància de lluitar, de lluitar sense distinció. És a dir, m'agradaria saber si vostè pensa amb algun tipus de lluites diferenciades o amb les lluites en general quan parla de l'actualitat i de la importància de lluitar, perquè a la transició, als 70 i 60, hi havia gent que lluitava, però i ho feien de forma diferent. Personalment, a mi m'atreien unes i de les altres les rebutjava. Llavors m'agradaria, si vostè, si vols, doncs, això. Bé, nosaltres en aquella època teníem, per resumir-ho molt, teníem dues coses. Una era de la Primera Internacional, que és que l'alliberament de la classe obrera només serà, es farà per ella mateixa o no serà. Després hi havia una altra cosa de l'internacional situacionista, que deia que no es pot lluitar contra l'alineació de formes alienades. Tu deies les lluites. Per mi, l'actual situació del capitalisme tal com està ara crea moltes bretxes, crea moltes contradiccions que jo crec que s'han d'aprofitar. Crea misèria, una misèria com mai, crea gent completament i joventut completament que ja abans s'integraven al sistema, ara no s'integra, ara queda completament marginada. Aleshores, per mi, l'important per poder transformar les societats, per poder avançar, és que cada vegada més la gent jove i no tan jove, la gent que està, diguéssim, que està més oprimida, més explotada, que està marginada, que està patint més la misèria d'aquest sistema depredador, doncs s'ha d'autoorganitzar, s'ha d'organitzar i ha d'anar creant una pràctica diferent per arribar a una societat millor, per arribar a superar aquesta societat en la que vivim d'opressió, cal que col·lectivament es vagi portant una pràctica diferent de viure i de lluita. És a dir, que hi ha col·lectius que cada cop més puguin viure al marge d'aquest sistema depredador. Ja pot ser en el camp, a la ciutat, cooperatives, el que sigui, anar creant. Jo crec que, malgrat el desencís, malgrat la manera com està tot, malgrat doncs, aquesta confusió, aquest sistema actualment està creant moltes escletxes, moltes contradiccions que crec que s'han d'aprofitar. I sobretot el jovent, que és el que està més fotut, que no té ja, és el que s'ha d'organitzar i anar creant, en la mesura del possible, encara que sigui per la seva supervivència, una alternativa al sistema, que aquesta alternativa al sistema només serà real i possible quan existeixi una vida diferent de molta gent que visqui al marge i que visqui en solidaritat i que visqui d'una manera diferent. De quines maneres? Doncs de moltes maneres. També la desobediència pacífica, cívica, és important, quan això és majoritari, és molta gent, però jo dic, el més important per mi és anar creant petits nuclis que es vagin eixamplant i que al final puguin ser una alternativa real al sistema. No sé si t'he contestat. No, molt, molt breu. Jo vaig participar a les mobilitzacions l'any 74 per intentar salvar la vida d'en Salvador i m'agradaria que en Ricard ens comentés si ell va percebre, com jo, una relativa complicitat de l'esquerra oficial d'aleshores, com també existeix ara, criminalitzant el moviment llibertari. Jo en aquell moment no ho era, jo estava a l'esquerra del PC, però actualment estic al moviment llibertari des de fa més de 30 anys i considero que el que es diu esquerra és realment, és, com ho ha comentat el Ricard, realment és una puta merda. I crec que en aquell moment es va sentir molt sol, tant a Salvador i tal. Bueno, i a continuació també tots els moviments en el Parlament i tot això per intentar anul·lar aquest vergonyós judici militar.
també la revisió en tècniques modernes de la, conforme Salvador no va ser el que va disparar i va matar el policia, etc. Hi ha hagut molt més morts a la transició, realment ha sigut una transició que ens l'han venut com a modèlica i hi ha hagut dotzenes de morts i de crims arreu, a Madrid, a Euskadi, a Catalunya i arreu. Bueno, ja ho sabeu, ja ho sabeu l'herència que tenim. Bé, contestant a la teva pregunta de l'esquerra d'aquell moment, clandestina, doncs sí, és a dir, en aquell moment el que tenia més força, controlava més, era el PSUC, el Partit Comunista, i ja quan estava a la presó ja en Salvador, doncs ja en Santiago Carrillo estaven ja pactant amb ells, estaven pactant ja, diguéssim, a l'entrar dintre d'aquesta pseudodemocràcia, una mica el repartiment, una mica del pastís, petit, però entrar-hi. Aleshores sí que és cert que van passar, que van reprimir, jo me recordo allà a l'Assemblea de Catalunya, que ells dominaven, doncs que van fer impossible qualsevol tipus de manifestació o solidaritat fins al final, no? Aleshores, sí, ells tenien una altra política, en fi, una política que ja veiem com on ens ha portat ara, aquesta política. No era de ruptura, no era de trencament, i bé, amb això vull salvar que estic parlant de les estructures de la cúpula del Partit Comunista, però també he conegut amics i gent que eren aleshores del PSUC d'aquella època que no van participar, diguéssim, d'aquesta complicitat i van lluitar i van defensar, també van participar en actes, no? Em sembla que em deies alguna altra cosa de la transició. Bueno, si va, sí, la transició va ser una transició perfecta, va ser una transacció en la que pràcticament no es va, en fi, unes llibertats formals, es va mantenir intacta tota l'estructura administrativa de l'Estat, repressiva, de jutges, etc., que és la que tenim ara, és el mateix perquè aquests escarranosos no van fotre res, es van afegir i anar tenint alcaldia, estar tenint això, etc. Hi ha un poema en un llibre d'antologia poètica a la memòria de Salvador Puig Antic, hi ha un poema d'un periodista que em sembla que després ha sigut d'esquerra, és igual, un poema molt bo que ho explica, em sembla que és 4 hores abans del que el matessin, ja està dient que, bueno, que l'estan traint, que tota aquesta gent ja estan pactant ja, i d'això ja l'estan traint, no? D'això ara en patim les conseqüències. Ara ens diuen que teníem raó, però en aquella època ens deien que érem uns sonats o que érem no sé què, el que sigui, no? Hi havia possibilitats, hi havia una classe, tothom esperava un canvi radical, i aquí a Catalunya hi havia una classe obrera molt forta, hi havia una consciència democràtica, social i també revolucionària, i altres llocs de l'Estat que s'esperava, i ho van, bueno, i no va ser així, no va ser així, i ara estem patint les conseqüències de tot allò. És a dir, que els que hi són ara, de repressors a l'Estat, també hi eren abans i continuen. In Memoriam, de Ricard de Vargas Colerons. L'espessa boira ha anat cobrint en el pas del temps les darreres clarianes de l'horitzó proper, esdevenint els nostres passos, perduts en les penombres de la terra, reflexos vivents d'ombres combatives, immerses en la grisor punyent. Caminem enmig dels espais nebulosos, per entre el fum i les cendres, ben errant, xarrupant d'aquesta terra humida, humiliada i ennegrida. Han passat els anys i els records aflueixen encara amb força. Vida i ràbia a la memòria. Han passat els anys i l'alè de l'aire matiner reforça la presència en ma memòria. Resten vius, en parlen, s'aboquen, s'escampen els records entranyables. Els teus gestos, el teu parlar, el teu somriure, el teu rostre viu, alegre, reflex d'il·lusions i d'esperances plenes.
Salvador, company, perdut per sempre. Han passat els anys i encara romans viu i actiu en les consciències i accions dels nombrosos homes i dones lliures. Manat per l'aire pur i pels vents nets de vida i llibertat. Han passat els anys i t'has fet gran. Has crescut en la nit perdurable. Vius en els estels lluminosos, en el sol que escalfa, en la natura tota adormida. Reneixes en cada nit de revolta, arreu on la dignitat de l'home s'alça contra la misèria imposada, quotidiana. La teva perseverant presència es manifesta victoriosa en l'espera de l'arribada de l'alba. I si emmiralla en mil indrets, en l'aigua menuda de la pluja, en l'esguard serè de la natura, en els camins encetats dia a dia, en l'espessor de la boira apareixes ara, com ocell que escampa el vol, endinsant-se en la immensitat de l'univers, penetrant per tot el crit d'esperança, arribant la teva veu als presoners que avancem, tot sacsejant les noves gàbies de tècnica acurada, i obrim amb l'esforç noves bretxes d'aire no contaminant, nous espais guanyats de llibertat, i esgarrapem exacerbats i amb ràbia les teranyines metàl·liques que ens estrenyen amb força tot barrant-nos el pas a la plenitud de vida, tot ofegant-nos el cant dins la foscúria. Sí, Salvador, la ràbia i la impotència encara perviuen, s'enlairen i creixen. Salvador, memòria immortal del temps que ens acompanya, fortalesa lliure, inexpugnable, flama incandescent, vent que no cessa, llampec esclatant, ràfegues de llum en les nits de tempesta. Massa anys amb silencis de formigó van tapar aquell espai. Ningú ha demanat perdó. Eren boques emmordaçades d'altres que llevan soletes, els ulls sempre regirats, ningú ha demanat perdó. Ningú ha demanat perdó. Rere un mur omertà hem hagut de viure. Apretades hem pogut sostindre la llum immensa del l'ugló, la llum intensa del record de Salvador, la llum intensa del dolor, la llum immensa del record de Salvador. Han passat ja massa anys, la ferida no ha tancat i hauríem ja d'exigir
exigir reparació, exigint reparació. Que algú demani perdó. Han passat ja masses anys amb oblits de formigó. Haurem d'esbutxinar, haurem d'anar escardant, haurem d'anar esmicolant el còmplice silenci que ens ha embargat tants i tants anys. Haurem d'anar omplint aquests silencis de sentit. Haurem d'anar exigint al tirà, responsable de l'esglai, però també al macell, també a l'indiferent. Però també al macell, també a l'indiferent. Ningú ha demanat perdó. Rere un mur d'omertà hem hagut de viure. Ningú ha demanat perdó. I amb les dents ben apretades hem pogut sostindre la llum intensa del dolor, la llum immensa del record de Salvador. Ja per acabar. Història de tres amigos de Chicho Sánchez Ferlosio. Hola, ¿te acuerdas de la canción? Venga, sí. Pues vámonos. Historia de tres amigos de la dulce libertad. Si se hicieron anarquistas, no fue por casualidad. Buenaventura Durrutín, Ascaso y García Oliver, llamados los solidarios que desprecian al poder. Buscados y perseguidos por el campo y la ciudad, se acabaron en la cárcel, no fue por casualidad. Buenaventura Durrutín, Ascaso y García Oliver, tres hojas de trébol negro contra el brillo del poder. Boro, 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 boro. Siguiendo con su costumbre de burlar la autoridad, si cruzaron la frontera, no fue por casualidad. Buenaventura Durrutín, Ascaso y García Oliver, la negra sombra del pueblo contra el brillo del poder. Después de una temporada se volvieron para acá, si temblaron los burgueses, no fue por casualidad. Buenaventura Durrutín, Ascaso y García Oliver, tres balas negras de plomo apuntando hacia el poder.